Imagina't que algú et convida a pujar en un vaixell. No com aquest, exactament, però perquè ho veieu, amb una única condició. Et regala el bitllet, que tu acceptis un altre perquè convidis amb una altra persona. I aquesta altra persona, a la vegada, rep dos bitllets, un per ella i un altre per convidar amb una altra. I aquesta persona rep dos bitllets. Doncs, sabeu, això seria una paraula moderna del Regne dels Cels avui en dia, perquè és precisament això, el vaixell que ens duria a una destinació segura, cap a una vida més feliç, més perdurable, eterna. L'única condició que se'ns imposa és que tenim que acceptar que el capità ens porti a bon port, el convidar amb uns altres. Forma part de les condicions. Què és el que fem nosaltres per convidar amb uns altres a que es pugin al mateix vaixell? Curiós, oi? Que a vegades ens costa.